Soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Ratón Pérez, molt contenta d'estar ara mateix aquí. I este llibre que tinc és El Punt, tot un clàssic. És de Peter Reynolds, editat per primer cop a Londres a Walker Books, i la meva edició aquí a Tortosa és de Serres. Esta nena d'aquí és la Basti. I la Basti està tota enfurrunyada, sentada en un full de paper en blanc a la classe de plàstica. I està tota enfurrunyada perquè ja han marxat tots, només queda ella i el full encara està buit. És que ella no sap dibuixar, no sap, i a més no li agrada, i a més no s'aclareix. La mestra, bueno, s'atansa poquet a poquet, veu aquell full en blanc i l'anima que més que siga agafa el llapis i fas alguna cosa podrà fer, no? Així que la Basti, per sortir-se'n ja d'una vegada, agafa el llapis i plantifica un punt enmig d'aquell full en blanc. La mestra agafa el full, amb ell expert, i fa vinga, Basti, firma. La Basti es queda una mica perplexa, firmar aquell punt, però bé, ella dibuixar no en sap, però posar el nom sí que en sap. Així que agafa el llapis i posa el seu nom i ho firma. I surt, finalment, d'aquella classe de plàstica. El que passa és que a la següent classe de plàstica, quan la Basti arriba a l'aula, veu que la mestra ha penjat el seu full en aquell puntet al mig i el seu nom a la paret en els millors treballs dels seus alumnes. I no només l'ha penjat, és que a més li ha posat un marc molt bonic. Clar, la Basti es queda de pasta de moniato. Així que s'assenta al pupitre una altra vegada i pensa, bé, més valdrà que faci alguna millor que aquell punt. Així que obre la seva caixa de colors, agafa un altre full en blanc i si voleu saber el que va passar, doncs aquí ho teniu, El Punt, de Peter Reynolds. Esperem que us agradi tant com a nosaltres i bé, ja ens ho contareu. Fins al proper llibre.